El concurs internacional de focs artificials de Tarragona torna enguany per la Porta Gran. Demà s'enceta el concurs amb la primera mostra pirotècnica des de la Punta del Miracle. Seran 4 dies consecutius fins aquest dissabte. El concurs, com és tradició, es podrà seguir per TAC12. L'aposta és oferir els millors moments de cada castell de focs des d'una perspectiva mai vista fins al moment, des de l'aire. Això serà possible gràcies a la incorporació d'un dron professional que oferirà unes imatges inèdites de l'espectacle pirotècnic. L'espai televisiu anomenat Els Focs des de l'aire s'emetrà de dijous a diumenge després de les diferents edicions del Notícies 12. Serà un muntatge audiovisual produït per TAC12 i acompanyat de la música de la banda Unió Musical de Tarragona. La música que hi posarem és de diferents discs que van enregistrar la banda simfònica fa uns quants anys i són obres de banda o arranjades específicament per la banda simfònica i també algunes obres dels últims concerts en directe que hem fet els últims anys. No és com res nou, però sí que creiem que és un encert per part de TAC12, que vulgui comptar amb música de Tarragona per posar de fons. La d'aquest 2022 serà la 30a edició del concurs internacional de focs artificials, que no es podia celebrar des de l'estiu del 2019 per culpa de la pandèmia.